Ens trobem a Caldes, en la part més oriental del nou eix transversal i sobrevolant l'A2, en aquest punt desdoblada. La C25 enllaçarà amb aquesta autovia aquí, a l'alçada de Franciac, entre l'enllaç de l'aeroport de Girona, AP7 i A2 i Riudellots a la dreta i el PGA i Caldes a l'esquerra. L'enllaç ja el veiem bastant dibuixat, com també veiem un dels estreps del pas superior que travessarà la 2. Seguint sempre cap a l'oest, podem veure aquests primers 2 quilòmetres que són de nou traçat. Ja està el moviment de terres i drenatges ja fermats en estat bastant avançat. A l'esquerra tenim un dels préstecs que s'han utilitzat, ja en fase de restauració. Avançant, ens trobem amb l'AP7 i l'AVE, que el travessem per sota per anar a buscar la C25 existent, on ja ens posem en paral·lel per començar el desdoblament. Girem i ens apropem a la P7. Si heu passat els últims mesos, us haureu adonat que hi havia un desviament d'una calçada de 3 carrils. Jugant amb les 3 calçades, hem pogut efectuar l'estructura necessària dels futurs passos inferiors. En el moment de la filmació, s'estava treballant en el centre. La zona negra ja és la llosa, esperant a ser aglomerada. Aquesta és una de les zones que es troba més avançada. Ens trobem a Santa Coloma i es pot observar la configuració del que serà la nova carretera, mitjana, cunetes, protecció dels extrems. No obstant, encara queda molta feina per fer. Senyalització, aglomerat de l'última capa, pintura blanca, passos de mitjana, restauració d'abocadors i embrocaments de túnel. I per últim, volia compartir 3 dels punts que tant per la seva dificultat o peculiaritat tècnica penso que són prou interessants. El primer és la zona de l'enllaç de Sant Hilari i Arbúcies. Podem veure un viaducte de bigues amb unes grans piles. La major és de 60 metres d'alçada. En aquest moment estan col·locant les prelloses. Després encara falta una llosa de compressió i 8 centímetres de mescla bituminosa. Tot seguit ens trobem l'enllaç, punt sempre de confluència d'itineraris. S'ha construït el pont sobre terres en 2 meitats per mantenir sempre el trànsit. Posteriorment, s'han excavat les terres per sota el tauler, a la vegada que s'anava conformant l'excavació de la boca del túnel. Durant aquest temps, el túnel ha anat excavant-se des de l'altre costat i s'ha finalitzat abans que la seva boca. Així doncs, a mesura que anem excavant, ens anem trobant el túnel acabat.
El viaducte de Sot de l'Ullastre és un altre punt singular on volia aturar-me. Aquest viaducte és similar a l'existent. S'ha construït en dues parts, sobre els estreps, en terra ferma. S'ha ensamblat l'estructura metàl·lica, s'ha pintat i s'han fet els assajos corresponents per assegurar la qualitat. Després comença el procés d'empenta. Una meitat veiem que s'ha posat a lloc mitjançant únicament uns cables i uns gats hidràulics. Aquests gats hidràulics han anat tirant dels cables, garantint sempre l'equilibri de la peça en tot moment. La veiem col·locada en el seu lloc, esperant que l'altra meitat arribi a unir-se en el centre. Ja s'està desplaçant. I per últim, els falsos túnels de Sant Julià. Deixem les guilleries i som a les portes de la plana de Vic. Conscients que era un dels llocs més crítics, pensant en el termini, des del primer moment s'ha abordat com a prioritari. Sabent que podrien haver restes arqueològiques, es van fer prospeccions. I tenim troballes, per exemple, un esquelet humà del 2000 abans de Crist. Conjuntament amb Patrimoni, s'han fet bastants treballs de divulgació d'aquestes troballes. Continuant després amb l'obra, s'obre una gran trinxera en aquestes margues grises. Posteriorment, es col·loquen les voltes i es fa un rebliment superior. Veiem també el viaducte de Font de la Riera, on també s'està restaurant tot l'espai que queda sota de la seva ombra. Sobrevolem l'altre fals túnel de Sant Julià, que es troba en fase de drenatge. Encara no s'han col·locat les voltes. Els trams entre Vic i Manresa, d'uns 50 quilòmetres de longitud, s'inicien a l'enllaç amb la C-17, dins del terme municipal de Gurb. Actualment, l'enllaç està pràcticament acabat. Es veuen perfectament dibuixats tots els moviments. S'ha construït una nova via col·lectora que gestionarà millor el trànsit de sortida de la C-17 i la C-25 cap a Vic, el ramal direcció Girona, on s'ha aprofitat l'antiga calçada, i el ramal direcció Lleida, que és un nou terraplè de 50.000 metres cúbics. Sortint de la plana de Vic, l'orografia es torna muntanyosa i trobem el viaducte de Sant Bartomeu, un viaducte de 356 metres de longitud format per 6 bànols de 46 metres i 2 de 40. Les piles estan construïdes in situ, amb alçades màximes de 45 metres. El tauler està format per bigues prefabricades col·locades mitjançant un equip llançavigues, que és un gran pont grua mòbil format per una estructura de gelosia. El viaducte ja està acabat i al fons veiem una grua desmuntant les últimes peces de l'estructura metàl·lica del llançavigues.
En el terme municipal de Muntanyola tenim el túnel de Fontfreda, de 750 metres de longitud. Actualment, l'obra civil està acabada i s'estan executant les instal·lacions. A les imatges veiem l'embrocament del costat Manresa, on s'estan realitzant les feines de restauració mediambiental, reomplint amb terres per conformar un talús revegetable, tapant així les obres auxiliars executades mitjançant gonitats. Sortint del túnel, la carretera passa per la zona més alta i trobem terraplens de més de 35 metres. Aquesta zona presenta importants inestabilitats en el terreny, que ens està obligant a portar un control extraordinari de possibles moviments. Hem tingut dues esllavissades. La primera la veieu a les imatges, on s'estan realitzant pilons de gran diàmetre per estabilitzar el terreny que es mobilitza. Aquest altre terraplè té 32 metres d'alçada i 50.000 metres cúbics de volum. És un dels que tenim auscultats i estem seguint amb detall els seus moviments. Dins dels termes de Muntanyola i Santa Maria d'Oló s'han construït dos nous ecoductes pel pas de fauna, que milloraran la connectivitat actual. Aquest que veiem té un pas lliure de 80 metres i l'altre 30. L'estructura és una volta prefabricada i ja està executada. Actualment s'estan realitzant les feines de reblert amb terres, que arribaran fins a igualar les cotes dels dos costats. A les imatges s'aprecien les dues grans masses forestals que quedaran connectades, permetent el pas de fauna d'una banda a l'altra de l'eix transversal. Ja en el terme municipal d'Avinyó veiem la construcció d'un pas superior prolongant l'existent i un altre ja acabat amb la mateixa tipologia. També veiem un canvi de mà, un punt complicat i lent d'executar per la gestió del trànsit, ja que el desdoblament canvia de costat. L'ampliació ja s'ha realitzat al costat dret i els vehicles circulen per aquesta zona de la calçada nova, i les màquines estan treballant en la construcció del costat esquerre. A partir d'Avinyó, l'orografia canvia radicalment i entrem en les planes d'inundació de la Riera d'Oló, la Gavarresa i el Llobregat. Veiem aquí el viaducte sobre el riu Llobregat. Té 140 metres de longitud i està format per 7 bànols de 20 metres. Les piles i dintells s'han construït in situ i el tauler és prefabricat. El viaducte ja està acabat i s'està començant la restauració de la llera. L'objectiu és que el costat sud, afectat per la construcció, quedi en les mateixes condicions mediambientals que el costat nord. Un altre dels enllaços més importants de l'eix transversal és el de la C-16. És un gran nus viari amb una dificultat important de construcció pel manteniment del trànsit. En les imatges veiem com tota la circulació està desviada a la calçada nord i la maquinària està treballant en el costat sud, executant la nova calçada direcció Girona i el nou pas inferior. S'aprecia ja el dibuix dels nous ramals direcció Barcelona que conflueixen en un nou carril de trenat a la C-16. Un cop acabats els treballs de la calçada sud, es mourà tot el trànsit cap a aquesta per deixar-la lliure i poder construir la calçada direcció Lleida i els ramals cap a Berga. Ja en el terme de Sant Fruitós, seguim amb la mateixa orografia plana. Veiem una imatge que repeteix constantment al llarg de tot l'eix transversal, un equip d'aglomerat. Es veuen els camions esperant per bascular la mescla a la sitja de transferència, dues estenedores per estendre-la en paral·lel i els compactadors pneumàtics i metàl·lics que la compacten. En aquest tram s'extendran 350.000 tones d'aglomerat.
En aquest punt de la traça, a la frontera entre els termes municipals de Manresa i Sant Fruitós de Bages, es va construir l'enllaç de Juncadella. Es van executar les calçades laterals noves i un nou enllaç per connectar la C25 amb l'Avinguda Universitat de Manresa i el barri de la Concòrdia, la carretera C35 i la Ronda de Manresa. L'obra es va iniciar el març del 2008 i es va finalitzar el febrer del 2009. I com a unitat destacada es mantenia amb un fals túnel urbà de 95 metres per donar servei al ramal de connexió sentit Girona. Si avancem cap a Ponent, ens introduïm al tram que discorre entre Manresa i Cervera, que al llarg de 50 quilòmetres connecta les comarques del Bages i la Segarra. En aquest tram trobem 62 obres de fàbrica, de les quals 20 són viaductes. En aquestes imatges es pot veure l'enllaç entre la C25 i l'Eix Diagonal, ja en servei des d'inicis d'aquest any 2012. La complicació tècnica del tram la trobem sobretot en l'alta densitat de viaductes, ja que l'eix transversal es creua contínuament amb la riera de Rajadell. En la gestió del trànsit, donades les necessitats d'afeccions a la calçada existent i en el gran volum de terraplè a executar, al voltant d'un 1,5 milió de metres cúbics. Mostrem ara imatges d'una de les obres de fàbrica amb més dificultat constructiva del tram. Es tracta d'un mur de terra armada de 320 metres de longitud que sosté la nova autovia per sobre de la via del tren. Com es veu, el limitadíssim espai entre les dues infraestructures ha fet de la construcció d'aquesta unitat una activitat amb un cert risc, que s'ha hagut de valorar i planificar per reduir-ho al màxim. Tot plegat, per suposat, mantenint els serveis en tot moment tant del trànsit rodat com del ferroviari. Veiem ara el viaducte del Torrent del Grau. Es tracta d'una solució amb 4 vànols, 33 metres de llum màxima i 25 metres d'alçada de pila. Actualment es troba acabat, com s'observa, a l'espera d'aglomerar el paviment. A Rajadell trobem les restes arqueològiques de Sant Amans. Per tal de conservar-les, s'ha definit en aquest punt una solució de traçat amb calçades separades. Solució única en tot l'eix transversal. Avançant cap a les comarques de Lleida, al terme municipal d'Aguilar de Segarra, la litologia del terreny deixa de ser a base de les margues vermelles del Bages, per començar a trobar les calcàries de l'Anoia. Gestió fonamental per la mobilitat de la zona amb diferents mitjans de transport ha estat la convivència entre el nostre projecte de construcció, la carretera nacional i la via del tren. La secció que s'observa en les imatges es dona sovint i, en conseqüència, s'han hagut de planificar les activitats per garantir les funcionalitats en tot moment.
Al terme municipal de Sant Pere Sallavinera estem construint el viaducte que es mostra a continuació. Amb 3 bànols i 53 metres de llum màxima, s'ha solucionat mitjançant un tauler de formigó armat postesat. Dit tauler està format per una biga prefabricada en corba amb 2 metres de cantell sobre la qual es disposen unes prelloses de formigó que sostenen la capa de compressió i el paviment. Es tracta d'una solució enginyeril que fa esvelta l'estructura. Arribant al final del tram, es mostra aquí una secció tipus en desmunt o trinxera, al que ja es pot intuir fàcilment la configuració final que tindrà l'autovia. Al terme municipal de les Oluges trobem el darrer enllaç del projecte del desdoblament, que ens porta als 4,5 km finals que connecten fins a Cervera i ja estan desdoblats en una fase de construcció anterior, tot i formar part de la concessió de Cedinsa.